Hola, què tal? Benvinguts al programa Entre Tres, un programa que, com vostès ja saben, pretén ser una conversa a tres bandes. Així doncs, una setmana més, en Quico i jo farem un recorregut per la vida professional i personal d'un terrassenc o d'una terrassenca. I avui ens acompanyarà el professor Jordi Estapé, oncòleg de reconegut prestigi internacional. Així doncs, com que ho tenim tot a punt, Quico, comencem l'Entre Tres. Doncs avui a l'Entre Tres ens acompanya, ja com anunciava el nostre company, el Quico Simó, el professor Jordi Estapé. El motiu, de fet no calen motius per entrevistar el nostre oncòleg de gran prestigi internacional, però la veritat és que el motiu té forma de llibre. D'entrada el saludem, benvingut, senyor Estapé. Ben trobada. Gràcies ben per trobats, ser. Ben trobats. Ben trobats, que avui som dos, som dos. Sí. Som dos. Professor, cada setmana demanem a un convidat que ens il·lumini una mica el plató amb un color. Vostè ens ha escollit el verd, una mica per què? Bé, dubtava entre... A mi m'agrada molt Sant Llorenç d'Amunt, el verd d'aquella muntanya, i m'agrada molt el mar, perquè som de Portbou nosaltres, i he dubtat entre, li he dit a vostè, verd, vermell, i al final he dit verd, perquè l'he vist l'americana de vostè. Farem tot conjunt, doncs. Clar. L'altra petició que fem també als convidats, ja ho aniran averiguant els espectadors al llarg de les properes setmanes, és que ens portin algun objecte que els hi signifiqui per ell una certa cosa, tant professional com personal. Vostè què ens ha dut? Els he dut una serra d'un dels meus nets. És una serra antiga, ja deu tenir uns 15 anys, i llavors, esclar, jo estimo molt els meus nets, i a través d'ells he descobert el surrealisme. És a dir, vaig veure que aquest nen no jugava, estava tallant amb això, i li estava agafant coses i tallava, tan entregat, i llavors em va portar a profunditzar, conèixer ben bé els nens. I per això aquesta serra me l'estimo tant. Ens agrada molt, de fet ens ha sorprès, quan ens l'ha ensenyat, no ho esperàvem, però la veritat és que compartim aquesta il·lusió amb els nostres espectadors. Ara sí, que al costat de la serra hi tenim un llibre que potser és el motiu, com dèiem, o l'excusa pel qual l'hàgim convidat, s'acosta també Sant Jordi, i de fet aquest dimecres es presenta a la ciutat aquest llibre 703 preguntes, 703 respostes, l'Odissea del càncer de mama. Evidentment elaborat per vostè mateix, alhora que també per la doctora Tània Estapé, editat per Momentum Editors. El per què d'aquest llibre? Calia un llibre com aquest? Ara anirem detallant més coses, però per què aquest llibre, professor? Magnífica pregunta. Per què? Perquè el càncer de mama és potser la malaltia que ha donat més lloc a més escrits al llarg de la història. Ha sigut un gran problema social, no solament per afectar la dona, sinó en conjunt, sempre ha portat molta atenció dels pensadors, dels científics, dels pintors, de tothom. I llavors, esclar, jo porto gairebé 40 anys tractant dones amb càncer de mama i llavors he volgut recollir aquesta experiència. Però també, perdoni, un segon, només dir-li que també aquest llibre és un repte perquè porta un nou model de llibre al meu entendre. És a dir, és el llibre pel segle XXI, on jo crec que estem a la societat de la informació, gent molt informada i que no en tenen prou amb manuals d'aquests de tenir usted càncer de mama en 20 minuts i lo explicamos. Un llibre rigorosament científic, però alhora per tothom, obert a tothom qui tingui la curiositat fins i tot d'esbrinar més coses. D'aquí poder també aquestes preguntes i respostes, no sé si 703 és causalitat, les han comptat, ja volien aquesta xifra, no sé si és fruit de l'atzar. Les vam comptar quan ja s'havia acabat. Si no vam dir anem a fer 703 preguntes, sinó que vam imaginar que estàvem parlant amb un grup de persones interessades que podien ser malalts, persones en general, professionals diversos, i llavors vam fer aquest públic, ens anava preguntant. I llavors el llibre, com vostè ha dit molt bé, és rigorosament acadèmic. Està fet pensant com si fos per un gran públic científic, però el sistema de preguntes es dedica a que les coses s'entenguin el més possible per un ampli sector de la societat. Deixa'm preguntar el títol, perquè esclar, l'Odissea del càncer de mama és una odissea, en definitiva, el càncer. Sí, jo crec que sí. Jo la vaig comparar amb això, llegint l'Odisseus i el viatge cap a Ítaca, que estem fent els catalans, en certa manera, també, no? I que encara no hi hem arribat, perquè el càncer de mama, si bé és cert que els últims 30 anys s'ha progressat molt,
però tenim una història de 5.000 anys anteriors, 5.000 anys horrorosos, de tot tipus de problemes. Per tant, s'ha viscut una gran odissea, però fins i tot avui en dia les persones afectades, a pesar de tot, encara viuen odissees de tractaments agressius, problemes físics, psíquics, socials, laborals... És a dir, l'odissea no s'ha acabat perquè encara estan morint dones de càncer de mama. En el llibre hi han participat tres generacions de la seva família, vostè, la seva filla, la Tània Estapé, i també un net seu. Una mica com s'ha viscut dos aquest... Dos nits. El de la Serra i un altre. Aquest procés de... Sí. La cosa va anar així. Miri, el llibre jo té 18 capítols i un glosari, però els 18 capítols jo n'he fet 16 i la Tània n'ha fet els dos de suport psicològic. I llavors va arribar el moment que vam dir, a part de algunes figures tretes de Viquipèdia, vam dir, bueno, ara tots els dibuixos que volem posar, quins els farà? I la meva filla Tània diu, escolta, dibuixa molt bé la Mercè Estapé Sancerni, que és una neta meva que té 15 anys. I li vaig dir, i llavors jo li vaig anar passant els models i ella els va retocar i els va fer. Per tant, ja tenim la tercera persona. I el quart, el de la Serra, el Jordi Armengol Estapé, que va fer tot el suport, és un petit geni de la informàtica, i va fer tot el suport informàtic. Per tant, són quatre Estapés. Una bona combinació, doncs. Home, sens dubte. Suposo que... No sé si és fàcil treballar amb la família. No sé si... Depèn del treball, oi? En aquest cas, sí. Sí, ha estat correcte, no? Si més no, més que gratificant. Si al contrari, que fins i tot, per exemple, la Mercè, la que ha fet els dibuixos, em va dir abans d'ahir, avi, em sento orgullosa de que quatre membres de la família... Ah. I, per tant, si fas un altre llibre, ja saps que compta amb mi. Bueno, doncs molt bé. Això té seguiment, eh? Això tindrà seguiment. Tindrà seguiment. Parlem del càncer, pròpiament, una paraula avui en dia que encara tenim la sensació, no, Quico, que és tabú, que porta prejudicis, que hi ha certes pors, la por, de fet, paralitza, no, les persones, perquè se n'ha de parlar. I això passa per dues paraules, dos conceptes que jo sempre l'he escoltat a vostè i que m'agradaria que també compartir-ho, si més no, amb els nostres espectadors, com pot ser el fet de la prevenció i el diagnòstic precoç. Això no és el mateix, contràriament al que a vegades ens podem pensar. Quines són aquestes diferències i per on passa? O sigui, dir ràpidament, prevenció és evitar que la causa d'una malaltia es posi en contacte amb l'individu. No fumi, no faci càncer de pulmó. Aquest el sabem segur. Però, en canvi, el diagnòstic precoç és diagnosticar la malaltia quan està en les seves etapes més inicials. Hi ha un petit foc, jo et capto i generalment et curo. Per tant, és molt diferent. A prevenció no hi ha malaltia, jo la vull evitar. A diagnòstic precoç hi ha malaltia, però la diagnostico per uns mitjans, com en el cas de la mama, la mamografia, amb les etapes més inicials. Segueix, Quico. Sí, tenim una certa percepció que avui sembla que hi hagin més casos de càncer que abans. No sé si perquè vivim més anys, perquè hi ha més gent, perquè potser estem exposats a noves formes de viure, la contaminació també, les antenes de mòbil, les zones, etc. Clar. Aquesta és una sensació o és certament així? No, és objectiu. O sigui, especialment el tercer món ara, l'augment de càncer serà espectacular, perquè ara es comença a fumar, a beure, i tots els mals hàbits nostres els estan adoptant, per desgràcia. Però, a més, però en el món occidental hi ha un canvi molt seriós, que és l'esperança de vida, la gent de la meva edat. Cada vegada vivim més i llavors donem més temps a que possibles causes, la majoria desconegudes, actuïn sobre nosaltres. Sobretot està augmentant el càncer a partir dels 65-70 anys. Però també es veu, és veritat, per exemple, càncer de mama a dones joves, és a dir, probablement hi ha altres, o homes joves, etc. Probablement hi ha una sèrie de causes que encara no coneguem prou bé que estan actuant i expliquen aquest augment que hi ha d'incidència del càncer. Ara parlava justament de la gent gran, vostè és també director científic de l'Escola Internacional d'Oncologia, i el passat mes de novembre es va donar a conèixer els resultats d'una enquesta feta a Terrassa, realitzada a persones grans, majors de 60 anys, però amb una conclusió que jo crec que l'hem de, si més no, comentar. Deia la conclusió que la gent gran no es considera població de risc pel que fa al càncer. Uau! Sí, això és un tema que nosaltres estem treballant molt. Tenim un grup de treball que es diu Gent Gran i Càncer. I aquesta enquesta la vam fer aquí a Terrassa i va donar els resultats molt semblants als que hem fet a altres puestos. És a dir, que la gent del meu sector d'edat veu el càncer més com una causa de mort, que ja els dic, ens tocarà, ens hem de morir, més que com algo que podem fer una prevenció i un diagnòstic precoç. És així. Consideren que no van vells, ens hem de morir d'algú, però bueno, espera't, abans de morir, potser que evitem la malaltia. Per exemple, el diagnòstic precoç, el sector que el té més deficient és la gent gran.
perquè tenen un bulto, bueno, m'estic fent vella, l'altre té això... És dir, moltes coses les relaciones amb l'edat i, en canvi, nosaltres volem que les relacionin amb les causes. En canvi, per això els joves, vostè ens deia abans que també hi ha casos de noies joves, de 40 anys, fins i tot. Aquest segment més juvenil encara s'ha de fer molta pedagogia perquè tinguin realment la sensació de que també tenen risc com la resta de la població? Sí, el que passa és que els instruments de diagnòstic precoç funcionen més amb gent una mica més gran. Per exemple, la mamografia, com a diagnòstic precoç de població, és molt efectiu a partir dels 50 anys. En canvi, abans no ho és tant, perquè les dones joves teniu el pit molt dens. I llavors el raig X els costa molt més diferenciar entre un tumor o una zona normal de l'estructura mamària. En canvi, la dona de més de 50 anys té el pit ja amb una degeneració de greix que fa que es vegi molt fàcilment el tumor. És a dir, jo diria que cap a la gent jove són càncers esporàdics que es presenten, la majoria no saps ben bé per què. Parlem, de fet, abans li apuntava, de l'Escola Internacional d'Oncologia, que es va fundar relativament jove, es va fundar el 2010. Exacte. Amb quina voluntat i amb quin objectiu? Exactament, té tres. O sigui, el vam fer amb un conveni amb l'Ajuntament de Terrassa, amb el senyor Navarro, quan ell era alcalde, i ara continuem la relació magnífica amb l'alcalde actual. Té tres objectius bàsics. Un, la independència de criteri. La formació en oncologia i en medicina està bastant en mans de la indústria farmacèutica. Són els que tenen els recursos per fer-ho. Però de vegades, és clar, això porta, lògicament, a que de vegades pugui haver-hi algun esbiaix amb els missatges que s'envien. Per tant, el primer valor és la independència, encara que ens costi alguna cosa a canvi. El segon valor és que tot el que diguem procurem que sigui basat en datos objectius, és a dir, medicina objectiva. I el tercer, ens dediquem a aquests problemes encara no resolts que afecten la població. És a dir, no ens dediquem a temes teòrics, sinó pràctics. Quins són aquests? Un, ja l'hem dit, càncer a la gent gran. I després, tots els problemes dels supervivents. Els supervivents, que a mi no m'agrada gens aquesta paraula, són la gent curada, però que el càncer, com que és una malaltia crònica, pot repetir. I aquestes persones, a part d'aquesta por que molts sofreixen el síndrome de Damocles, és a dir, caurà a treballar l'espasa a sobre. A més, a conseqüència dels tractaments, hi ha molts problemes físics, psíquics, socials i laborals. Això és el que es dedica a l'escola, aquests tres valors. Per tant, a peu de carrer, no? A peu de carrer, exacte, a peu de carrer. Nosaltres volem fer coses per la gent, directament. Parlàvem ara de l'Escola d'Oncologia, però l'any 96 es va fundar la FEFOC, que és la Fundació per l'Educació i la Formació en Càncer, de la qual vostè també és director científic, i també una mica destinació dels beneficis que es treguin d'aquest llibre, d'aquests diners, d'aquesta recaptació del llibre, què se'n farà la FEFOC? Vale. La FEFOC és això que ha dit vostè, i la rama de formació és l'escola. O sigui, el que passa és que fèiem formació una mica suelta i llavors l'any 2010 vam decidir concretar-ho amb aquesta escola. Llavors ens dediquem a això, tenim grups de suport, tenim producció de material, fem reunions públiques, tenim 5 panes d'internet, que treballem molt amb internet, etcètera. No? I en quant al que diu vostè, els autors hem renunciat als beneficis i llavors això ho afegirem a la lluita contra el càncer de mama de la nostra fundació, dedicada, per tant, a ajudar a la detecció a la gent gran del càncer de mama i ajudar a aquests problemes físics, psíquics, socials i laborals. Són el que ens dedicarem. És a dir, contribuirà a això. Actualment hi ha la possibilitat, parlem una mica també de l'actualitat i del futur, de fer-se, i ha sonat, i suposo que els espectadors hauran escoltat, un examen genètic que permet fer un diagnòstic de la vulnerabilitat, ara sí, davant de certes malalties hereditàries. Això és bo? S'ha de fer? Hi ha aquell dilema de dir, oh, però si ja em diuen que jo sóc propens, com ho hem d'agafar, això? Això que diu vostè necessitaria diverses sessions, perquè és, un, no, no, és molt important que ho plantegi, és un dels grans problemes que tenim davant nostre. És a dir, amb el descobriment del genoma humà, probablement cada vegada serà més fàcil, es anirà baratint, es farà més fàcilment, i probablement d'aquí uns anys tothom sabrà el seu genoma, i el seu genoma dirà, mira, tu tens propensió a tal cosa o tal altra. Primer gran avantatge, que evitarem moltes coses que ara fem en massa, perquè no sabem qui és la persona susceptible. Per exemple, ara fem milions de mamografies que moltíssimes es llencen, perquè és clar que la gent no té malaltia. En canvi, ara, quan sapiguem qui és la persona que té la propensió, podrem fer mamografia només a aquella persona. Això és un gran avantatge.
Ara, després hi ha altre problema, no? Per exemple, com que estem en un món capitalista que pensa molt en el benefici, o massa en el benefici, no podrà passar que llavors les empreses també demanin el genoma dels candidats a treballar i dir, aquest alumne, no, aquest fora. És a dir, això està portant en aquest moment a grans discussions sobre l'ètica. Per tant, és un dels temes oberts cap al futur. Ho hem de saber conjuminar el que és el benefici i no perjudicar les persones. La setmana passada la Universitat Autònoma va anunciar que s'havia descobert el sincrotró alba, llegim-ho, que no ens equivoquéssim, l'estructura tridimensional d'unes proteïnes relacionades amb el bon funcionament del procés de divisió celular que podrien avançar en la investigació del càncer. Com, sí. Com està evolucionant la investigació del càncer? Bé, és molt complexa, tenint en compte que estem parlant de cèl·lules, que són una meravella, escolti, perquè el nostre organisme, com és possible que de la unió d'un òvul i un espermatozoide surti un ull, un nas, una orella, un peu? Aquestes cèl·lules es diferencien, s'especialitzen. Per tant, cada una té una estructura molt complexa. No? Llavors, el càncer és una alteració d'aquesta multiplicació cel·lular i un dels grans objectius és esbrinar, és conèixer el més profundament possible quins són els mecanismes que poden estimular o retardar la divisió de la cèl·lula. Per tant, aquí, en aquest moment, aquest sincrotron està entrant a dintre cada vegada més a dintre de la cèl·lula. Sortiran coses positives, segur. I la crisi i les retallades estan afectant negativament en tot aquest tema? Bueno, jo crec que primer s'ha de parlar de les persones, oi? Perquè quan veus els desnonaments i quan veus la gent que no té els parats, que no tenen atur, etc., ai, que no tenen atur, que no tenen el mínim sosteniment, crec que sí, que probablement està retrasant, però jo crec que tenim una cosa molt més important, que és veure quina societat més justa podem fer entre tots. Li veu una cura definitiva al càncer a tants anys vista? Fins ara estem curant una malaltia que no sabem el que és, perquè com que no sabem la causa, no sabem ben bé el que és un misteri. Jo això ho vaig llegir cap a l'any 45, un senyor em va dir la malaltia de Hodgkin, que són els càncers dels ganglis, l'estem curant, i a més no sabem el que és. És a dir, esclar, què és el càncer de mama? Bueno, és un tumor, bueno, però què és exactament? Per tant, hem avançat molt sense saber-ho i ara probablement començarem a saber a dintre la intimitat genètica i jo crec que sí, esclar, que s'arribarà a curar aquesta malaltia. Ara, quan? Miri, si en portem 5.000 anys, en 30 anys últims hem avançat molt. Necessitarem 5.000 anys més? Espero que no, espero que sigui més ràpid. Anem a parlar d'aquest llibre, també, que és el protagonista. Dèiem que aquest dimecres es presenta en societat aquí a la nostra ciutat. Per Sant Jordi, sens dubte, també tornarà a ser protagonista. I abans de fer un recorregut final, per la seva part, potser vessant més personal, hem d'explicar als nostres oients que el fet de que en aquesta portada hi hagi aquest fabulós i fantàstic quadre de Rubens, Les Tres Gràcies, no és casualitat. No. Què s'amaga darrere aquest quadre? El primer que m'alegra molt aquest dematí l'he sentit dir que a vostè li agradava tant aquest quadre. Molt. Per tant, és que és un dels més macos, és una cosa, una meravella, no? I tant. I llavors aquest quadre ens va cridar l'atenció veient-la amb ulls d'un col·le, que ja hi estàvem una mica advertits, perquè hi havia un quadre anterior de Rembrandt que es diu Betsabé al bany, que es veu amb ella que està llegint la carta en la que David li està dient que el marit l'han d'enviar a morir perquè ella posa la condició, no em posaré al llit amb tu, pràcticament, sí, sí, si no, si estic casada no puc fer-ho. No? I l'altre diu, bueno, doncs l'enviarem a la guerra i a fer punyetes, no? Pràcticament, havia dit. Llavors, aquest quadre, en el pit esquerre, un oncòleg italià va dir, mireu, hi ha una cicatriu, i sembla que hi hagi un bulto. Segurament Rembrandt va pintar una dona amb càncer de mama. Ja el 1630-35 és la data, més o menys, no? Sí, més o menys. I llavors vam veure aquest quadre, s'ha buscat amb això, el Leonardo da Vinci també té una dona que sembla que té càncer de mama, i vam veure aquest, i vam veure que en el pit esquerre d'una de les gràcies té un pit, curiosament, el Rubens pinta Les Tres Gràcies, sí. O sigui, s'espera que posar algun model de bellesa com el de la presentadora, per exemple, no? I llavors, la vermella. I llavors resulta que, en canvi, si mireu, un pit... són dones opulentes, aquella època la bellesa era de l'opulència, sí, de les formes. I tant. No? Un pit és gran, correspon a la persona, l'altre és molt petit i cap a darrere hi ha com un bulto, i nosaltres vam escriure un article, el doctor Grau, un senyor del Prado i jo, explicant, dient que allà creiem clarament que havia pintat. I llavors havia pintat una dona amb càncer de mama. I mirant altres quadres anteriors d'ell,
hi ha una model que té un pit diferent que l'altre. I per això... Deixa'm rectificar, Rubens, era, el 1630 que he dit és Rubens, no Rembrandt, deixeu-me rectificar. Va, anem una mica allò, sí, en els darrers minuts de programa, aprofitar aquests 2-3 minuts. Va. Està clar que el que menjar bé és també clau per prevenir el càncer. No? Mica, vostè què esmorza al dematí? Esmorzo sempre una gran tronjada i cereals amb llet i marmelada de pruna. I recomani'ns un plat que li agradi molt. Bueno, un plat que m'agradi molt... Pot ser saludable o no, eh? Això ja... Aquí... Sí. Ha de ser saludable, Quico, ha de ser saludable. A mi m'agrada, soc més de primers plats que de segons. Vull dir que m'agrada molt tot el que és fruites i verdures. No, odio tot menjar cap animal que, com el miro amb els ulls, veig que també és capaç de ser mare o pare, com per exemple una vaca. O per exemple, si te'n vas a Irlanda a la primavera i veus aquests plats immensos amb totes les ovelles amb el petit saltant, jo no me'l puc menjar. A què jugava de petit? A botons i a futbol. A botons era el que teníem abans. Sí. Arrencàvem els botons dels abrics dels pares, etc. i jugàvem a terra a botons. Era molt bo jugant a botons. I més endavant vaig jugar molt a futbolín. Soc un mestre, si volen fer una partida, soc un mestre del futbolín. Sí? Va, queda fet, eh? Sí. Ja que ens parla de futbol, què passarà la setmana que ve? La Champions, va. Jo crec que el Barça serà campió, escolti, ho ha de ser. Culer, no? Entenem que és culer, no? Sí. En el temps lliure què fa? El temps lliure que faig, per una part tinc un jardí bastant gran, tinc bastants arbres, això m'agrada molt, llegeixo bastant i m'agrada molt la música clàssica. A part d'això, el que més m'agrada és la família, els meus nens, la meva dona, a la que hem dedicat el llibre, ja veu que posen a Miren, és la meva dona, i els meus fills. També m'agrada molt el cine, cada nit a casa me'n vaig al llit sense veure a casa una pel·lícula. Amb qui li agradaria anar a sopar, breument? Si hagués de dir, ara em permeten... Amb vostè. Això està fet, això està fet. I algun personatge històric que li hagués agradat conèixer de tota la història mundial? Això ho dic molt clar, Nietzsche. Friedrich Nietzsche, que és el gran filòsof. La modernitat ens ha vingut de la mà de Nietzsche, de Freud, de Kafka, de Marx i de Van Gogh. Aquests són els quatre grans persones que m'agradaria haver conegut. Jo faig allò que diu el Nietzsche, diu, per actuar, tingueu els ulls silenciosos. Penseu qui pensaríeu que us està mirant i que algunes coses no les faríeu pensant que a mi em veu, m'estar veient el Nietzsche, Van Gogh, Kafka i Freud, i Marx. Doncs esperem que també els nostres telespectadors hagin vist aquesta entrevista, hagin gaudit, si més no, tal com hem gaudit nosaltres. Estàs-ho passat bé? O jo, ja s'acaba, quina pena. Sí, ja han passat els 25 minuts és el que té. Me l'he passat realment i els felicito, que són molt simpàtics i molt agradables. Nosaltres hem estat encantats i recomanem un cop més aquest llibre que es presenta justament aquest dimecres a la nostra ciutat i del qual se'n parlarà moltíssim, o aquest si més no és el nostre desig. Professor Estapé, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat en aquesta conversa a tres bandes. Ha sigut un plaer, de veritat. Gràcies. Molt bé, Mariana. Exacte, a tots vostès també, gràcies per la seva atenció i la setmana vinent, un nou convidat aquí a l'Entre 3. Bona setmana. Bona setmana.